En aquest videotutorial veurem com podem crear nous calendaris amb un compte de Google Calendar i com podem gestionar els calendaris que ja tenim creats. Per tal de crear un nou calendari, un cop ja hem accedit al nostre compte de Google Calendar, ens adreçarem als meus calendaris i desplegarem les diferents opcions que ens ofereix. A partir d'aquí hem de seleccionar l'opció Crea un calendari nou i d'aquesta manera se'ns obre una interfície en la qual podem determinar diferents paràmetres d'aquest calendari. Per exemple, podem donar-li un nom. En aquest cas posarem projectes de Competic. També podem introduir una descripció i en el cas que totes les activitats, que tots els esdeveniments que introduïm en aquest calendari es desenvolupin en una determinada població, podem indicar quina és aquesta població a la ubicació. Per exemple, en aquest cas, Barcelona. Un altre element que podem determinar és la zona horària que tindran els esdeveniments que introduirem en el calendari. En aquest cas deixarem la que apareix per defecte. I un altre element important és si volem fer públic aquest calendari. Si el fem públic haurem de tenir en compte que qualsevol usuari de Google podrà accedir amb ell i, òbviament, als esdeveniments que s'hi hagin introduït. En aquest cas, el farem públic i, finalment, el que podem fer és compartir un calendari amb persones concretes. Per exemple, tot i no fer-lo públic, podem voler compartir aquest calendari amb d'altres persones de la nostra família o, per exemple, amb tots els treballadors d'una empresa o tots els membres d'una determinada institució. Per fer-ho haurem d'introduir l'adreça electrònica de les diferents persones amb les quals voldrem compartir aquest calendari. Un cop ja hem determinat els diferents paràmetres del calendari, senzillament haurem de fer clic a crear un calendari. Ens indica que el volem fer públic i ens avisa que qualsevol persona podrà veure els esdeveniments que hi introduïm. Diem que sí. I ja veurem que al cap d'una estona ens apareixerà aquest calendari al nostre compte de Google Calendar. Per tal de veure els calendaris a què tenim accés, ja siguin fets per nosaltres o que d'altres persones hagin compartit amb nosaltres, ens podrem adreçar als meus calendaris i desplegar els diferents calendaris que tenim. Veiem que efectivament ja tenim el calendari que acabem de crear. Per tal de visualitzar o no visualitzar un calendari, el que haurem de fer és fer clic al seu damunt. Quan en el quadre que hi ha al principi es mostra d'un determinat color, aquest calendari és visible i si no es mostra de color, aquest calendari no serà visible. Podem fer-lo visible o fer-lo no visible senzillament fent clic al damunt del calendari. En aquest cas veiem que tenim 3 calendaris i si en triem un, per exemple el que acabem de crear, i tornem a accedir a les seves opcions, veiem que ens mostra diferents possibilitats. Per exemple, una d'elles és triar el color amb el qual es veuran els esdeveniments que introduïm en aquest calendari. Ens apareix un per defecte, però el podem modificar. Altres opcions que tenim és que es mostri només aquest calendari. Si fem clic en aquesta opció, els altres quedaran ocults i únicament es mostrarà aquest calendari. Podem amagar aquest calendari, de manera que no es vegin els esdeveniments quan accedim al Google Calendar. Podem novament accedir a la configuració del calendari, podem dir-li que ens mostri la paperera i veure quins esdeveniments hem eliminat. Podem crear esdeveniments en aquest calendari, podem compartir aquest calendari amb d'altres usuaris, podem establir com volem rebre les notificacions d'aquest calendari, per exemple a través de Gmail, un temps abans de que arribin els esdeveniments programats, i podem enviar-lo a un amic. I això és tot.